Hola a tothom i benvinguts. Avui ens submergim en el món de la permacultura, una filosofia de disseny que, de bo, pot capgirar la manera com veiem un simple jardí o fins i tot un bosc. I, alerta, que no va només de plantar enciams, És una manera totalment nova d'entendre quin és el nostre lloc en aquest món. Abans de res, però, vull llançar una pregunta. Pensem-hi un moment. Què està més ordenat de veritat? Una gespa impecable tallada al mil·límetre o un bosc que a primer cop d'ull sembla salvatge i caòtic? La resposta va directa al moll de l'os de la permacultura i potser no és la que esperem. Molt bé. Per entendre la resposta, primer cal que fem un pas enrere, com si ajustéssim el focus d'una càmera. Perquè al final la permacultura va d'això, de començar per un canvi radical en com ens relacionem amb la natura. Pensem-ho així. D'una banda hi ha el model industrial, oi? El de tota la vida, que bàsicament diu hem de controlar la natura. La veu com una cosa que podem explotar, i prou. Doncs bé, la permacultura fa un gir de 180 graus. Li dona la volta completament. El que proposa és observar la natura, aprendre'n, vaja, com si fos la nostra millor mestre. L'objectiu, per tant, ja no és lluitar-hi en contra, sinó dissenyar sistemes que hi juguin a favor. Perquè, al capdavall, l'objectiu no és tenir un jardinet preciós que ens demani feina constantment. No. La idea és dissenyar ecosistemes que siguin intel·ligents, que siguin autosuficients. Imaginem sistemes que, amb el temps, no només és que es mantinguin sols, sinó que acabin generant més energia, més menjar, més vida de la que necessiten per funcionar. Molt bé, però com es fa això, a la pràctica? Doncs per poder parlar amb la natura i dissenyar-hi colze a colze, primer de tot hem d'entendre el seu llenguatge. I aquest llenguatge, per dir-ho així, es basa en 3 conceptes clau. El primer concepte, els recursos. En permacultura, absolutament tot el que tenim al voltant, el sol, el vent, l'aigua de la pluja, fins i tot un simple desnivell del terreny, tot això són recursos valuosíssims. La clau d'un bon disseny és aprofitar el que ja tenim a mà en lloc d'haver de portar de fora solucions artificials, com ara pesticides químics, que al final el que fan és trencar l'equilibri. Segon concepte, el rendiment. Normalment, quan pensem en rendiment, pensem en la collita, oi? Quants quilos de tomàquets hem tret? Bé, doncs aquí el concepte és molt més ampli. El rendiment és tot el que el sistema genera de més. No només menjar, sinó també energia, terra més fèrtil, benestar i fins i tot vida social. És una visió, diguem-ne, de 360 graus de la productivitat. I el tercer i últim concepte, els cicles. La natura, ja ho sabem, funciona amb els seus propis ritmes. El cicle del sol, les estacions, els patrons del temps. Si som capaços d'observar i entendre aquests cicles, podem actuar just en el moment adequat. Això ens permet aconseguir el màxim resultat amb el mínim esforç possible. És exactament això. És la diferència entre nedar a favor de corrent o intentar anar-hi en contra. El resultat canvia radicalment. D'acord, ja tenim els elements bàsics, recursos, rendiments i cicles. Però on és la veritable màgia de la permacultura? Doncs no és en els elements per separat, sinó amb com els connectem tots plegats per crear un sistema que sigui fort, que sigui resilient. Recordem allò de l'escola, la cadena alimentària? Sovint ens la dibuixaven com una piràmide molt simple, molt lineal, però la realitat, la natura, és de tot menys lineal. S'assembla moltíssim més a una xarxa, a una teranyina supercomplexa, on cada element està connectat no amb un, sinó amb molts altres. Tot depèn de tot. I per què ens interessa tant aquesta complexitat? Doncs molt senzill, perquè un sistema on tot està molt connectat és infinitament més estable. Imaginem-nos un camp gegant només de blat. Si arriba una plaga que afecta el blat, adeu, s'ha acabat tot. El sistema s'ensorra. En canvi, en un sistema divers, connectat, si un element falla, cap problema, n'hi ha molts altres que poden ocupar el seu lloc i compensar la pèrdua. Molt bé. Doncs amb tot això al cap, ara sí, tornem a la pregunta del principi, la de la gespa i el bosc. Ara ja tenim totes les eines per entendre la resposta. És el moment on totes les peces del trencacolcoses s'encaixen. I la clau és tota en aquesta frase. La pulcritud i l'ordre són coses diferents. Pensem-hi bé. La nostra cultura ens ha ficat al cap que l'ordre és pulcritud. Línies rectes, tot net, cada cosa al seu lloc. Però si ho mirem amb els ulls de la natura, de l'ecologia, aquesta idea està completament equivocada. A veure, una gespa perfecta és una autèntica xucladora d'energia, oi? Necessita aigua, fertilitzants, la gasolina del talla-gespa. Què passa si la deixem estar un mes?
Doncs què és? Col·lapsa. S'omple del que anomenem males herbes. És un sistema superinstable. Ara pensem en el bosc, que a primer cop d'ull sembla un caos. Doncs aquest bosc és en realitat un sistema d'un ordre molt superior. És complex, és autosostenible i a sobre es fertilitza a si mateix. Per tant, la conclusió és gairebé revolucionària. Resulta que allò que nosaltres anomenem ordre, la gespa perfecta, és en realitat un estat de caos natural, un estat que necessita una quantitat brutal d'energia només per mantenir-se. I al contrari, allò que els nostres ulls veuen com a caos, el bosc, és de fet un sistema d'un ordre moltíssim més elevat i estable. Ho hem entès tot, absolutament tot a l'inrevés. D'acord. Si acabem de capgirar la idea d'ordre i caos, aleshores, quin és l'objectiu final d'un disseny de permacultura? Doncs la resposta és de fet molt senzilla i molt elegant. L'objectiu és aconseguir que el nostre sistema, sigui un petit hort o tota una comunitat, arribi a un estat de maduresa. I aquest camí cap a la maduresa segueix uns passos bastant lògics. Primer, com hem dit, observem la natura per dissenyar amb el cap. Després, ens dediquem a crear diversitat i connexions per fer el sistema fort. I a mesura que passa el temps, veurem que el sistema cada cop necessita menys de nosaltres. Menys aigua, menys fertilitzants, menys intervenció. Fins que al final arriba un punt en què es regula tot sol. I aquí és on arriba la part més increïble de totes. A mesura que el sistema es fa més madur, la nostra feina disminueix. I no una mica, no, dràsticament. Però, i aquí ve la paradoxa, la quantitat i la varietat de coses bones que en traiem, aliments, energia, materials, fins i tot bellesa, no para d'augmentar. És com si el sistema comencés a treballar per a si mateix i, de passada, també per a nosaltres. I m'agradaria acabar-ho amb una última reflexió. I si el veritable objectiu de tot això, de la sostenibilitat, no fos només gestionar una mica millor el que tenim? I si la fita real fos dissenyar sistemes tan ben fets, tan intel·ligents, que un cop funcionen, ja no ens necessitessin? Sistemes que poguessin tirar endavant sols, sense que haguem d'estar-hi constantment a sobre. És una idea potent per donar-li un parell de voltes.